Molt bé, però en què ens afecta tot això a nosaltres? Podem ser cooperativistes si som alumnes? I tant que podeu ser cooperativistes. Per què us penseu que som aquí, si no? Primer de tot, què és una cooperativa d'alumnes? Una cooperativa d'alumnes és una societat cooperativa formada per... vosaltres, els alumnes, els autèntics protagonistes. Sí, Però no patiu, que no esteu sols. La cooperativa d'alumnes compta amb l'orientació i el suport del professorat i desenvolupa la seva activitat social i econòmica a la mateixa aula. Aquestes cooperatives compleixen, apliquen i promouen els principis i valors cooperatius que hem après en aquest curs. A més, serveixen per dur a terme activitats o projectes cooperativitzats que tinguin a veure amb les necessitats del centre educatiu i de la comunitat educativa. Els objectius de qualsevol cooperativa d'alumnes són que poseu en pràctica i integreu tots aquests valors de l'economia social i solidària que hem après a l'aula, ara veurem qui ha estat atent i qui no, que viviu una experiència basada en un projecte comú de base col·laborativa, és a dir, que aprengueu a superar els reptes de treballar en equip. També és superimportant que pugueu desenvolupar les competències clau que us serviran per al vostre futur professional i per la vostra vida. I l'objectiu final és que visualitzeu diferents models productius, alternatius a la visió econòmica clàssica i que veieu a través de la vostra pròpia experiència que no totes les empreses són iguals. Ara bé, recordeu que us vaig parlar que hi ha cooperatives sense ànim de lucre? Efectivament, les cooperatives d'alumnes són cooperatives sense ànim de lucre. Això vol dir que els beneficis que tingueu s'hauran de destinar a l'activitat col·lectiva. És a dir, que no els podreu invertir en pavos del Fortnite. Podeu destinar el que guanyeu a la celebració de la festa de final de curs de l'escola o bé reinvertir-ho en material o millores per la vostra cooperativa. Recordeu també que el 20% d'excedent l'heu de destinar a causes socials i solidàries, com podrien ser aquelles que ajuden la investigació científica per la cura de malalties, a les que ajuden a les persones amb problemes d'accés a l'habitatge, o bé organitzacions humanitàries internacionals que ajuden a països amb conflictes. D'acord, pensem ara en alguns exemples de cooperatives d'alumnes. Com hem dit, les cooperatives d'alumnes han de desenvolupar un servei dins l'àmbit educatiu per tal de satisfer alguna de les necessitats que es creïn al centre educatiu o de la comunitat educativa. És a dir, us heu de fer la pregunta: quines necessitats tenen les persones que formen part del centre educatiu on soc? Per exemple, davant la necessitat de finançar activitats per tots els alumnes, com seria finançar el viatge de fi de curs, es pot crear una cooperativa de dinamització de festes i que organitzi sortejos, nits de cinema a la fresca, jornades de jocs de taula, jornades esportives... O un altre exemple, amb l'objectiu de col·laborar amb la mateixa escola per millorar les seves instal·lacions i el manteniment, es pot crear una cooperativa de serveis de reciclatge, de serveis d'informàtica, de pintura o de reparacions. O imagineu-vos que la vostra vocació és la comunicació i penseu que seríeu uns bons influencers. Doncs, per tal de mantenir la resta d'alumnes informats de l'actualitat de l'escola, us podeu encarregar de la gestió de la web i les xarxes socials del centre, o bé de la redacció i publicació d'una revista escolar. Les idees són infinites, tot depèn del que més us agradi fer i del que penseu que serà millor rebut pels vostres companys i companyes. Ja us podeu muntar una party!